des de diferents sectors polítics, sobretot de Convergència i Unió i de l'alcalde de la Vall d'en Bas o l'alcalde d'Olot i de diferents sectors econòmics, doncs volen fer passar una variant desdoblada, o sigui, tindrem una autovia que farà de variant d'Olot i que 2 carrils per banda trinxaran tota aquesta part de la Vall d'en Bas per anar a connectar després per la zona de les Preses fins a la connexió de l'Eix Bicolot a la rotonda de l'Eix Bicolot per Bracons. Aquesta és una actitud o una acció totalment brutal, que significarà la destrucció d'aquest paratge, que no només és un paratge des d'un punt de vista paisatgístic, sinó des d'un punt de vista econòmic a la vida. Però n'hi ha uns quants que volen aprofitar-se, com sempre, i treure un benefici particular. El fet de fer 2 carrils per banda de la variant d'Olot, en el fons hi ha la decisió de convertir un eix internacional que anirà des de Figueres, quan ja tinguin desdoblada fins a Besalú, Figueres-Besalú, que un eix internacional on només i exclusivament serà utilitzat per camions que podrem veure com en aquesta vall iran travessant camions i camions que vindran de la resta d'Europa per tal de poder connectar l'Eix Bicolot per anar a l'altra banda i connectar per la resta de l'estat espanyol. Això és el que veritablement volen els ciutadans i ciutadanes de la Vall d'en Bas i de la Garrotxa. Veritablement volem que aquest lloc, des del punt de vista paisatgístic i econòmic, paradisíac, es converteixi en una zona de pas de camions de gran tonatge que amb el soroll i amb la contaminació iran travessant aquests paratges. Simplement això és el que volem. Nosaltres no, i molta altra gent com nosaltres diem que això no és possible. I no ha de ser així. Que Olot necessita una variant? Som-hi, parlem-ne. Una variant que signifiqui redistribuir el trànsit intern d'Olot. El que no volem és que aquesta variant signifiqui que pugui agafar-se el trànsit internacional de camions de gran tonatge. Una variant d'un carril per banda que signifiqui només poder distribuir el trànsit d'Olot, molt lligada al paisatge, amb utilització de molts túnels per tal que no pugui afectar el paratge, el paisatge que tenim en aquests moments. Jo crec que hem de ser molt contundents amb tots aquells sectors que volen aprofitar-se del territori i que només és benefici per uns quants. Jo no sé, sectors econòmics, sectors del món de la logística, sectors del transport i sobretot persones que entenen el país i el territori com un benefici propi. Aquí l'alcalde de la Vall d'en Bas és gran destacat, el nou alcalde d'Olot també ho representa i, en definitiva, Convergència i Unió, que per això nosaltres ens oposem, ens oposarem i continuarem fent tot el possible i demanem la màxima mobilització de la ciutadania per evitar la destrucció ja definitiva de la Vall d'en Bas i una bona part del nostre país. Fer 2 carrils per banda que vagin des de la Corda o travessar el Ridaura fins a Cudella i després continuar de Cudella fins a la connexió de l'Eix Bicolot és la destrucció ja definitiva. Està feta la traça de 2 carrils per banda. A banda i banda comencen a aparèixer gasolineres, comencen a aparèixer altres activitats. Si volem convertir aquest espai en una nova jonquera, doncs nosaltres no ho volem. Sí a una variant exclusiva d'Olot, però no pas a un eix de comunicació internacional entre Figueres i Vic, que passi per Olot, que faci d'una zona de pas. Tots aquells camions que no volen pagar l'autopista i volen penetrar cap a la resta d'Espanya tenen l'eix transversal, que en aquesta nostra decisió lluitarem fins al final, com vàrem fer també amb el que fa referència a la construcció de l'Eix Bicolot per Bracons. Si en aquests moments aquesta carretera no és desdoblada és gràcies a la nostra força i la nostra activitat en el Departament de Medi Ambient, quan en els primers anys de construcció, en el 2004, que vàrem posar 10 condicions davant de la insistència de la resta dels membres del govern de fer l'Eix Bicolot per Bracons, que nosaltres no volíem. 10 de les quals la més important era que l'Eix Bicolot havia de ser una via intercomarcal, per la qual cosa no era possible cap tipus de desdoblament, només era comunicar Osona amb la Garrotxa per tal que hi hagués una comunicació més que no existia fins a aquest moment i que això signifiqués millores pel turisme, signifiqués millores per la restauració, perquè persones poguessin venir a menjar, a estar una estada de 2 o 3 dies a la Garrotxa i a l'inrevés els de la Garrotxa a Osona. Aquesta era l'única funcionalitat, a part dels altres condicionants que varen posar que en aquests moments amb gran quantitat de túnels fa que l'impacte sigui menor de l'Eix Bicolot que existia en un primer moment en el disseny de Convergència i Unió. Però sobretot un dels punts, i és un acord de govern, és que això ha de ser una via intercomarcal. El que volen fer és anar en contra uns acords de govern que
que es van prendre exclusivament ara, en aquests moments volen fer això per interessos particulars, que nosaltres rebutgem i que, insisteixo, que cal una nova mobilització per evitar la mort definitiva de la Vall d'en Bas i de bona part de la Garrotxa.